Ara les preguntes al molt honorable president de la Generalitat. La primera és sobre la situació política i social i la formula el senyor David Fernández del grup mixt. Gràcies, president. Bon dia. Parlarem avui del Mobile World Congress. No parlarem del model públic-privat de gran esdeveniment ni que caldria una auditoria de l'impacte real a l'economia, de quines són les aportacions públiques i quins els guanys privats, d'altres cinismes de doble raser, com que aquests dies el 30% creix un 30% la demanda de serveis sexuals, sinó que li volem parlar de l'altra cara de la indústria del mòbil. Des del Congo, el 2003, Nacions Unides vinculava 27 multinacionals europees amb l'extracció il·legal enmig d'un conflicte bèl·lic, finançant els senyors de la guerra, amb una guerra que ha provocat 5 milions de morts, 200.000 violacions sexuals i 15.000 persones en règim d'esclavitud. Part de les multinacionals que es reuneixen dels equips directius són còmplices directament d'això, però també de les draconianes condicions de treball a factories com Shenzhen, de l'estrès de les dones als nostres call centers o de la draconiana subcontractació laboral que viu el nostre país, per no parlar de privatitzacions absolutament paradigmàtiques de patrimoni públic com la de Telefònica. Li diem en el benentès que en la internacionalització de la demanda de la plena llibertat política del nostre poble tan important és com ens veu el món, com el veiem nosaltres. I ens agradaria saber quin és el parer del president de la Generalitat respecte a aquesta alta realitat de múltiples injustícies i abusos que envolta la cara B de la indústria del mòbil i que aquests dies tant es prova d'amagar. Gràcies, president. Per respondre té la paraula el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor, permeti'm la ironia, i gens il·lustre diputat. Jo coincideixo amb vostè en assenyalar les contradiccions, perquè les contradiccions realment hi són. I afegeixo un concepte que vostè no ha esmentat, que potser també vostè compartirà, i és que si realment hi ha aquest treball precari, molt precari a determinats països, no és només perquè hi ha empreses que empleen aquesta gent, és perquè hi ha governs que permeten aquestes condicions. Si no fos així, les coses serien diferents. Prova d'això és que en altres països les condicions no són les mateixes, però les empreses sí. Per tant, el que són diferents són els governs i els sistemes que tenen. I després una altra consideració que em sembla que també val la pena recordar, i és que tot aquest tema de la comunicació mòbil i la capitalitat, en aquest cas de Barcelona i de Catalunya, no deixa de ser una oportunitat, segons com es desenvolupi, per ajudar molts països del món que estan en condicions precàries. Aquestes tecnologies poden ajudar molt, poden ajudar moltíssim a la renovació d'aquestes societats, a despertar moltes oportunitats en aquests països molt menys desenvolupats o simplement pobres. I crec que aquesta dimensió, en la qual nosaltres també hi som, en la mesura en què som aquesta capitalitat, també l'hem de tenir en compte. La rèplica té la paraula el senyor David Fernández. Gràcies, presidenta. President, agraït pel gens. Dit això, anem a parlar del nostre govern. Permeti'm la hipèrbole. Jo entenc que Al Capone no li feia gaire gràcia que es parlés del poder de la màfia. I li plantejo en termes de qualitat democràtica, transparència i noves governances, que moltes vegades n'ha parlat. El 3 de maig del 2013, a la CAUEC, es va aprovar per unanimitat instar el Congrés de Telefonia Mòbil a un espai de reflexió i diàleg sobre la responsabilitat i l'explotació il·legal de recursos naturals. Ni Ajuntament, ni Generalitat, ni la Fundació ho han impulsat. Li cito literalment el que diu el responsable de l'àrea social de la Fundació Mòbil Capital World. La Fundació no té cap interès a plantejar temes difícils al Congrés. Li van dir a la xarxa d'entitats per a la República del Congo a la campanya del nostre espai per la cooperació al desenvolupament, també les tecnologies, com s'hi referia, que és no amb el meu mòbil. El Mobile World Congress ens costa a nosaltres 40.000 euros al dia públics fins al 2018 i em sembla que és prou motiu per exigir a aquestes multinacionals que obrin aquest espai de diàleg i li demano empara per l'edició que ve que es pugui obrir aquest espai i reflexionar també sobre què és la indústria del mòbil, perquè si no, no sabrem exactament on para la democràcia i per què les resolucions del Parlament tan sovint són paper mullat. Disculpes. Té la paraula el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor diputat, vostè mateix ho ha assenyalat. Les institucions que estan representades en la Fundació en van traslladar aquesta resolució del Parlament i aquesta petició perquè hi hagués aquest debat i hi hagués un espai físic fins i tot en el Mobile World Congress que s'està celebrant aquests dies a Barcelona. És cert que l'organització s'hi va negar.
Nosaltres vàrem fer la nostra feina, tots plegats, els altres s'han negat, també es pot arribar a entendre que just en el moment en què es juguen l'organització davant de tot el món doncs no vulguin introduir determinades falques en aquesta organització i tot plegat jo li admeto que unes certes contradiccions hi poden ser, jo li admeto això. Però fixi's, les contradiccions arriben en el punt, ara faré una referència a tota aquesta cambra, no? Que tots portem un mòbil a sobre, no? Doncs miri, les contradiccions comencen per nosaltres mateixos. Perquè si realment la preocupació, com ha de ser, és aquesta que vostè expressava, jo hi coincideixo, el que hem de fer, permeti'm també el to col·loquial, és anar ara aquí al costat de la Barceloneta i llancem tots els mòbils al mar. Vostès tindrien dificultats per mobilitzar a partir d'aquell moment. Gairebé segur que tindrien majors dificultats per mobilitzar. Però contradiccions, senyor Fernández, n'hi ha per tot arreu.